es pot viure de forma molt feliç sense haver de consumir tant. I la nostra experiència dels anys 70 anava per aquí. O sigui, no agafàvem l'avió si no era per anar a una cosa molt urgent, no agafàvem el cotxe sinó perquè era necessari, fèiem les vacances amb un radi petit de 30 o 40 quilòmetres, hi havia molt una cultura d'amics, és a dir, d'estar entre amics, i això doncs era molt fort. A mi em sembla que retornar això a les tribus d'amics, a mi em sembla que és clau, i potenciar doncs l'esport, potenciar el teatre, potenciar la música. Tot això és el que fèiem nosaltres amb aquell grup d'amics. Fèiem una revista que es deia El Carrilet. Per tant, tot això a mi em sembla que hem de tornar cap aquí. I no només em sembla que hi hem de tornar, sinó que inexorablement hi arribarem. La felicitat segurament és sentir-te bé amb el teu entorn, no? Amb el teu entorn. El més proper, que és la família, i després el que ve, que són els amics, i el poble, el barri, allà on ets, no? A mi em sembla que això és la clau, és a dir, i hem oblidat això. Ho hem oblidat i ho hem substituït per un individualisme que ens ha portat, diríem, per resoldre'l, doncs això, més consum, en aquesta economia de l'ostentació, no? Que si un té, vol tenir més, perquè l'altre ja l'ha atrapat i encara vol tenir més. Explico per aquest llibre una cosa que s'entén bastant bé, que és igual com en un camp de futbol, que el de davant s'aixeca per veure millor i fa aixecar tots els de darrere. Doncs l'ostentació és això, és a dir, no té sentit. És a dir, voler tenir més que l'altre porta que aquell altre acabi també volent fer el mateix i, per tant, és una carrera sense fi. I és absurd, és completament absurd, no? I no té res a veure amb la felicitat, això. És un substitutiu perquè és dolent. Estudiant l'índex ens ensenya que si l'economia ara l'hem d'aturar, fins on podem arribar. I què és el que no podem renunciar? No podem renunciar a la sanitat. Als anys 70 no teníem aquesta sanitat. Per tant, no podem tornar a la sanitat dels anys 70, seria un error. A la formació, als anys 70 no teníem la formació que ara tenim. I això no podem renunciar. I l'acompanyament a la gent gran i a la gent, diríem, amb problemes. Aquestes tres coses no les podem oblidar. Les altres les podem treure totes, però diríem de l'atenció pública aquests tres pilars no els podem treure. I són els que realment són el punt fort, els tres pilars del Human Development Index. Per tant, clar, quan diguem hem d'anar enrere amb el PIB, fins on hi anem? És a dir, fins que perdem aquests valors que hem aconseguit, diríem, de sanitat i ensenyament? No podem, això no podem anar tan enrere. Per tant, d'alguna manera, hem de fer un camí on hi hagi una mínima activitat que aguanti tot això. L'economia moderna ha entrat en un problema que no ha sabut resoldre, perquè li ha agradat fer trampa, però no l'ha sabut resoldre. Teòricament ho hauria d'haver vist i no ho ha sabut veure. I el problema és que en el món de l'economia hi ha la productivitat del capital i la productivitat del treball. La productivitat del capital diu si jo inverteixo 5 i n'obtinc 2, després en podré invertir 7. I la productivitat del treball diu si una feina la fèiem 50 treballadors, si la puc fer amb 40, aquells 10 poden fer més feines. Però aquestes dues productivitats, aquests dos mons, el del capital i el del treball, estan enfrontats permanentment. I per resoldre-ho han trobat una fórmula que els hi convé a tots dos, que és agafar més matèries primeres i augmentar la producció. Aleshores, d'alguna manera, no han vist o han penalitzat la productivitat de les matèries primeres. I fent això, doncs, hem arribat on hem arribat. Què ha passat? Doncs se n'ha fet un abús, l'economia ha après que si li faltava capital, si li faltava diner per invertir en extracció de matèries primeres, no hi ha problema, faig anar més la màquina de fer bitllets i aquí ho tens, que és el que ha fet en els darrers anys, i per tant l'economia s'ha desviat, ha entrat en una via poc eficient, molt poc eficient.
no té sentit. O sigui, el fet de que només reciclem al món un 9% de les matèries primeres és una indicació de que això l'economia ho fa desastrosament, perquè et dispersa el 63% de les matèries primeres, les dispersa a l'aire, a l'aigua o amb abocadors. És una barbaritat, és un barbarisme que la humanitat no es pot permetre i l'economia no ho ha sabut veure. I per tant, com que no ho ha sabut veure o no ho ha volgut veure, doncs hem arribat a un punt que no hi ha més continuïtat. No? Hauríem de penalitzar les matèries primeres, penalitzar-les fiscalment. No té sentit que el petroli sigui tan barat, no té sentit. O que l'aigua, que ara serà escassa, sigui tan barata. L'aigua ha de pujar de preu, és que no pot ser d'una altra manera, perquè si no, no farem un bon ús. I en canvi, és un error garrafal que la música tingui IVA. Per què hem de penalitzar la música? Per què la programació que millora l'eficiència ha de tenir IVA? És que no té sentit. És a dir, estem penalitzant coses que no hauríem de penalitzar i, en canvi, no penalitzem coses que realment fan anar malament l'economia. I això doncs, és el que cal refer, és a dir, cal repensar la fiscalitat de tota l'economia. És a dir, quan jo vaig entrar aquí, havia desaparegut el capital circulant. Per tant, vaig haver de pactar amb els proveïdors com els pagaria i vaig començar de zero no, en negatiu. I això em va portar que, com que no tenia capital, no tenia accés a finançament, vaig haver de començar a comprar material d'ocasió i adaptar-lo per anar, pujant la producció i anar incrementant la producció de la fàbrica. I això ens va portar a ser molt autàrquics. O sigui, nosaltres ens hem fet, de fet, aquí a l'empresa, ens hem fet la majoria de maquinària, la majoria d'instal·lacions, i quan no ens l'hem fet, com a mínim hem fet l'enginyeria. Per tant, tota aquesta evolució, que ja és una mica això, és a dir, com que parteixes de molt avall, t'has acostumat a ser molt auster, t'has acostumat a tenir l'enginy per reutilitzar moltes coses, i això, clar, pesa molt, no? En el meu cas pesa completament. Després hi ha un altre punt clau, que és la central de cogeneració. O sigui, l'any 1993 era la segona crisi, quan jo vaig començar era la crisi dels 80, el 92 hi va haver la crisi després postolímpica, i la vam resoldre muntant una central de cogeneració. Ens vam associar amb la companyia elèctrica, que aquell temps era Ener, que era excel·lent. Ener no s'assembla en res amb el que hi ha ara amb les companyies elèctriques, i vam muntar una central, vam fer una joint venture i vam muntar una central de cogeneració, i va ser un èxit. A partir d'aquell moment, el meu cap va començar a pensar en energia. I això és el 93, clar. Tot el que hem fet des del 93 fins avui, qualsevol inversió que hem fet, sempre hem estudiat molt a fons com podíem estalviar energia. I això ha sigut un camí llarg, des del 93 al 99 vam ampliar la central, va haver-hi una nova màquina de paper, el 2009 una altra nova màquina de paper, i això sempre ha anat, a cada nova màquina de paper doncs, hi ha hagut un procés llarg de pensar com ho podíem fer diferent per consumir menys energia, i això m'ha portat fins aquí. Nosaltres estem fabricant un producte que té el 70% menys de CO2 que l'estàndard. Per tant, si nosaltres ho fem, és que l'economia també pot fer. I això implica canvis en procés, innovacions tecnològiques, innovacions en composicions, però sobretot un canvi cultural. Perquè el problema més greu que tenim és fer entendre això a la gent. L'important és que tota la cadena entengui que ha de fer els deures. Tota, no una sí i una altra no, tota. És a dir, l'empresari ha d'entendre que si vol ser competitiu en el futur haurà de tenir menys consum de matèries primeres i menys consum d'energia. De dalt a baix. Tant la compra de matèria primera com la manera com ell la processa, com la manera com ell després l'envia als seus clients. Però la segona és que el consumidor també s'ha d'adaptar. I s'ha d'adaptar
a que el producte pot ser diferent per permetre que realment tingui menys consum de matèries primeres i de CO2. L'ecologisme no és capaç de fer aquest pas. És a dir, l'ecologisme és capaç de dir ho fem malament, però no és capaç, li falta aquesta capacitat de dir i ho hem de fer així. I aquí tenim un problema seriós. Perquè tenim molts llibres dient que ho fem malament, però molt pocs dient com ho hem de fer. I quines... Aquí jo cito un llibre que es diu Dalí, amb Y, Herman Dalí, que és un economista de l'FMI nord-americà, que és el que he trobat que dona més bones pistes de què és el que hem de fer, una nova fiscalitat, reduir el crèdit al consum, desactivar els bancs. Diríem, hi ha 10 propostes que són molt potents, fins al punt que arriba a dir, com que tot això ens portarà a baixar l'economia a un nivell molt baix, ens haurem de repartir el treball. Arriba fins a aquest punt. Però és que hem de mirar cap aquí, perquè és que si no trobem solucions tangibles, no resoldrem el problema.